La consulta per la independència celebrada al poble d'Arenys de Munt ha estat un èxit de participació ciutadana. La riera del poble s'ha omplert de gom a gom i les cues de votants s'allargaven des de la porta del centre mural al local on s'ha celebrat la consulta. Finalment, i després de moltes especulacions, la gent ha pogut fer això, el senzill acte de votar, el fet d'expressar lliurement la seva opinió sobre la independència de Catalunya. A veure si això serveix de detonant perquè s'hi afegeixi tothom i aconseguim la independència. Ja feia falta que ho fessin, que tothom diguem la nostra opinió, tothom la sabrà. Almenys que es vegi que l'important és que tothom pugui expressar el seu dret, expressar-se. Després el resultat ja es veurà, perquè tampoc és vinculant. A votar i a veure i que ens sentin els de fora de Catalunya, que tenim ganes de ser independents. I ja fa massa anys que estem oprimits. I, en fi, és una gran alegria avui per mi. Que sí. Per què? Perquè no ens estimen els altres. No ens estimen. Si ens estiméssim no ho sé què faria. Però és que està reconegut.